Bona tarda, benvinguts. Comencem puntuals, tot i que estava anunciada a les 5 de la tarda, però hem tingut un mail que posava una altra hora. Disculpeu, però intentarem fer la intervenció programada. Comencem ja, Mireia. Vale. Que vingui després, que se vagi incorporant. Aquesta és la número 33 d'Espais de gestió del coneixement i hem volgut començar per al Betmoll. Jo crec que era interessant o era rellevant. Només dos punts per justificar perquè hem començat l'any 18 en aquesta sessió. Tots sabem i tots són usuaris de YouTube. Tenint a casa, tenint en el mòbil el recurs. Avui el recurs més immediat que tenim és anar a la butxaca i buscar. I és per la vida personal, però ja és també per la vida corporativa. Avui ja no tenim paciència, jo l'he escoltat a Betmoll. Abans que anar ja a Google, en molts casos anem directament al buscador de YouTube i posem com s'ha de fer servir tal cosa. Bueno, és instantani, la qual cosa, aquesta és la primera variable, és un tema que ja no és aliè a nosaltres. Com sabeu, la Jane Hart, va estar aquí fa 4 anys en un EDO, deia, o fa una enquesta en els àmbits professionals de formació, i el 17 i el 18 ha estat dues vegades ja l'eina més valorada pels professionals de la formació, YouTube. La segona, cada vegada els departaments de formació i les organitzacions estan fent servir més l'eina. Cada vegada tenim, per posar un exemple, al març entrarà en vigor la nova llei de contractes del sector públic, la llei 9/2017. Fa 3 o 4 anys hagués tingut que anar a revistes especialitzades, a un circuit universitari determinat, ara vas a YouTube, poses llei i ja l'autocorrector te lo acaba completant. És tanta la búsqueda que n'hi ha de la llei, perquè ara en un mes es posarà, que és una mena de diluvi de les coses que hi ha. L'escola de Catalunya la tenim aquí perquè n'hi ha 2 o 3 que estan anunciats, ja estan allà, però a partir d'aquí a l'àmbit que vulguis, local, de la Diputació, de les escoles penitenciàries, de les diferents autonomies, una allau de recursos que moltes vegades no saps ben bé, tothom fa servir. I la prova està aquí en el CEFE, el Departament de Justícia, l'Escola d'Administració Pública, recursos i recursos que no t'acabes. I aquí està el tema, vas a buscar recursos, jo de tant en tant tinc curiositat, a veure com estem, tenim aquí Duplidata, Miquel Tor que ve a gravar-les, les posem, tota una inversió, 8 visites, 9 visites, 40.000 visites, no nostres. Dius, aquí alguna cosa passa, n'hi ha persones, n'hi ha àmbits que tenen, s'han disparat en visites, i n'hi ha àmbits que no s'han disparat en visites, alguna cosa falla. Trobes formes, 4 minuts, 5 minuts, s'ha posat de moda els 5 minuts, les píndoles de 5 minuts. 27 visites i 30.000 visites. Però després vas i trobes que n'hi ha píndoles 5 hores i mitja, Déu meu, 5 hores. I per curiositat, què poden explicar en 5 hores? Això és autèntic. No diré qui és l'escola, és una escola que està a prop de Catalunya, no és catalana, però a prop, està a tocar. I trobes, i n'hi ha un espai YouTube, que no surti d'aquí de la sala, que n'hi ha al voltant de 23-24 minuts que han deixat el micro obert, han deixat la càmera, i els ponents estan aquí parlant, oh, aquí el tràfic com estava avui. O has pogut aparcar, sí, i els nens, tal. Tot això és autèntic, 20 minuts parlant de fins que, efectivament, aquell dia hi havia pluja, la gent havia... I van endarrerir i no se van adonar que estava gravant i, sobretot, no se van adonar, edita mínimament el que poses allà. Entonces, què vol dir? Que aquí
necessiten, i és el tercer punt que hi vaig, necessiten una mena de conscienciació de que és molt important una eina que ja està a disposició de tothom, fer-la servir en condicions. Doncs què vol dir? Que hem de fer deures als departaments de formació, als persones que tenen aquesta possibilitat de penjar coses, han d'aprendre de que no tot s'hi val i que n'hi ha coses que estan bé i que poden ser amables de cara a l'usuari i poden ser 7 visites en una inversió molt, molt elevada. Entonces, què vol dir? Que hem d'aprendre de les persones que ja porten. Entonces, en aquesta reflexió, fa 4 o 5 mesos, vaig tenir l'oportunitat de conèixer d'alumna, d'oient, a Albert Moll. M'agrada molt. Ell no ve del camp de la formació de l'aprenentatge, ve del tema de màrqueting, de les marques, d'influencer, ve d'un altre món, a la qual cosa aquí disculparem que moltes vegades la seva reflexió no estigui lligada ben bé, tot i que l'hem demanat, ve, sisplau, tots els exemples que puguis, jo fes el que puguis, perquè cadascú ve de la seva especialitat. Per aquí la demanda era intentar vincular bones pràctiques, allò que té sentit, més enllà dels 5 minuts, més enllà d'allò, a veure exactament. A mi em va agradar, va donar fórmules, consells, va obrir la caixa negra de què és el YouTube i va mirar de quina manera podria ser més rellevant o de més impacte el que fem habitualment. Entonces, a partir d'aquí jo dic, per què no? Nosaltres aquí tenim, Marta, molta cosa gravada i estem en la necessitat de donar un salt de qualitat. Jo crec que l'escola també. No és ja hem de passar de la fase gravar-lo i posar-lo a disposició. Ja hem de passar a una fase més reflexiva, inclús discriminar el que s'ha de gravar, el format, bueno, entrar en una fase més madura del tema. La qual cosa Bet molt explicarà el seu currículum al principi. Jo només dic que és un influencer en YouTube, és una persona que està en el dia a dia del tema, està considerat com acreditador, té la possibilitat, ja ha passat al nivell el D del YouTube, no sé qual és l'equivalent, el certificat, ja ha passat i avui és una persona que té aquesta autoritat per poder explicar ben bé quina és la manera de tornar a mirar aquesta eina tan fantàstica que ha vingut per quedar-se. O sigui, ja sí o sí estarà ja present per el que puguem fer en aprenentatge. La qual cosa, Bet, quan vulguis, pots començar.